desllavissada molt bèstia. El que veieu és la línia RL4 entre Lleida i Terrassa, que no para de tenir problemes. Avui hem pogut veure aquesta esllavissada del cap de setmana a l'alçada de Sant Guim de Freixenet a la Segarra. No va ser l'únic incident, encara hi va haver un altre despreniment de terres i va caure també un arbre sobre la via. L'Ajuntament assegura que ja ha començat a reparar el talús, que es va fer malbé en aquest punt. Es queixa també del mal estat de la línia i de la falta d'informació de DIF i Renfe. La crisi de Rodalies continua, malgrat que hagi deixat de ser a primeríssima línia de l'actualitat com ara fa unes setmanes, ja sigui per esllavissades, com aquesta, que aturen el servei durant unes hores, o pels retards continus que provoquen encara els molts límits de velocitat que hi ha establerts. En aquest context, avui el govern ha tret una carta que feia 2 dècades que eren un calaix, la voluntat d'unir Lleida, Martorell i Girona amb una línia d'alta velocitat i de mercaderies. Fa 20 anys, mentre encara es construïa la línia d'alta velocitat Madrid-Barcelona, el projecte d'un nou traçat alternatiu ja es contemplava com a opció de futur. És una infraestructura que de fet està dibuixant un país, una idea de país. La idea era replicar l'eix transversal, la C25, per als trens i unir directament Lleida i Girona. En aquell moment ja es calculava que costaria més de 6.000 milions d'euros. El 2008 es va arribar a fer inspeccions als terrenys i el govern ja posava data per a la nova línia. Aquesta infraestructura, que recordin que vam situar en un horitzó d'entre 15 i 20 anys, pugui anar fent el seu recorregut. Però les obres no van arribar a començar mai i el govern torna a treballar avui a partir de l'estudi elaborat fa 17 anys. El tren passaria per Lleida, Cervera, Igualada, Manresa, Vic i Girona, amb un altre ramal cap a Martorell. En total, 254 quilòmetres. Ara es recupera la idea, però no només com a línia d'alta velocitat, com vol el Ministeri. La Generalitat vol que per aquí hi passin també trens de mercaderies, per no dependre només del corredor mediterrani. Que ja en aquests moments mostren nivells de saturació elevats i que requereix de totes la creació d'aquests nous corredors ferroviaris. La Generalitat encarregarà a Ifercat, l'empresa pública d'infraestructures ferroviàries, l'actualització del projecte de 2009. Les obres, en tot cas, anirien a càrrec del Ministeri i van per llarg. No començarien almenys fins al 2030. Enmig de les dificultats de mobilitat, ens hem fixat avui en una infraestructura al Port de Tarragona que estalvia milers de viatges cada any. Són les canonades que connecten el port amb els polígons petroquímics de Tarragona. Així van començar